I finalment, les bases de Podem avalen la continuïtat de Pablo Iglesias i Irene Montero al capdavant de la formació. El 68,5% dels afiliats ha votat a favor que continuïn amb els seus càrrecs davant el 31,5% que opinen que la parella hauria de dimitir. 188,000 persones han participat en la consulta. Dissabte passat, Iglesias i Montero varen comunicar que deixaven en mans dels inscrits la seva continuïtat en el partit després de la polèmica generada per la compra d'un habitatge de més de 600.000 euros que va provocar crítiques internes.